Televisió Cardedeu, en el curs de 2 anys, ha trucat moltes portes. Ha trucat molts timbres. I avui, Televisió Cardedeu és un fet, una feliç realitat per a tots els cardedeuencs. Repeteixo, una feliç realitat per a tots els cardedeuencs. A Televisió Cardedeu, fins avui, li han obert les portes 294 famílies. El seu ajut econòmic, el seu suport moral, ha fet possible la nostra, la vostra televisió. Encara falten socis. Televisió Cardedeu truca a la vostra porta. Obriu-nos, si us plau.